peces que, bueno, que ens transvinguin. El Centre Cultural de Cardedeu ha comptat aquest dimarts amb una conferència sobre la banda sonora del 1714. La xerrada, a càrrec del professor d'Història de la Música i divulgador musical Joan Vives, ha rememorat el tricentenari a partir de l'impacte que va tenir la Guerra de Successió per propiciar la creació d'obres musicals que recreaven victòries i derrotes. Els historiadors ens diuen que la Guerra de Successió va tenir una repercussió internacional i és cert, i la música ens ho testimonia, perquè estan sonant músiques a Viena, a París, etc., que estan en sintonia amb alguns dels esdeveniments que estan passant. També ens permet veure com estem en un moment de confluència d'estils. Aquí tenim una música popular, autòctona, una manera de fer música típica d'aquí, i de cop ens arriba la nova música italiana. De música francesa en va arribar poca, però sí que és cert que a diferents espais de França van sonar músiques, com deia fa un moment, associades a l'arribada aquí d'un rei francès com va ser Felip V al Borbó. Combinant l'explicació històrica amb les reproduccions musicals, els assistents han gaudit, per exemple, de villancicos o canarios. Aquest acte ha inaugurat la 11a edició de l'Aula de Cultura organitzada per l'Associació de Jubilats de Cardedeu. Exactament, perquè fa 4 dies que estava aquí, no amb nosaltres, que ens la va portar...